Necessites un advocat i no saps on trobar-lo? Atlegem Abogados és un despatx situat a Esplugues de Llobregat, especialitzat en dret laboral, dret de família, dret de consum i assessorament fiscal i legal d'empreses. La satisfacció del client és la nostra raó de ser. Hola, benvinguts de nou al programa Fora Dubtes, l'espai jurídic on tractem de resoldre les qüestions legals que puguin existir. Avui està amb nosaltres el company Víctor Morales, que és el responsable de l'àrea de dret laboral del despatx. Hola, benvingut, Víctor. Hola, avui ens parlaràs de l'acomiadament. És una àrea bastant susceptible on s'han patit moltes reformes. Concretament, ara fa poc vam tindre una reforma molt polèmica. Ens pots explicar en què consisteix exactament l'acomiadament i en quin procediment s'ha de seguir? Sí, d'acord. Com bé deies, hi ha hagut moltes reformes. De fet, la més sonada és l'última de 2012, però ja venien havent-hi anteriorment unes quantes. Una també el 2010 i anteriorment també hi havia algunes. Després hi ha hagut alguna altra modificació també entre aquestes del 2012 i 2010. En fi, hi ha hagut com uns canvis que sí, que ha variat substancialment alguns aspectes i altres els ha matisat. Però sí, efectivament, hi ha hagut aquests canvis. I jo que potser parlem primer de l'acomiadament, que és el que és, quina figura, com s'entén, i després, si de cas, parlem de la reforma. Bé, l'acomiadament, una definició aproximativa del terme, seria aquella decisió unilateral de l'empresari que té com a conseqüència la rescissió d'un contracte de treball o d'una relació laboral. En aquest aspecte cal tenir en compte que és una decisió unilateral de l'empresari. Ho dic per diferenciar-ho d'altres figures que a vegades ens trobem al despatx de gent que creu que és un acomiadament quan no és així. I em refereixo a supòsits com el cas típic d'un contracte temporal que en el mateix contracte es consigna com a causa de resolució del contracte un temps determinat, un termini. És a dir, típics contractes de 3 mesos, 6 mesos, un any, que al vèncer aquest termini termina la vigència del contracte i, per tant, finalitza la relació laboral i el contracte de treball, però no és un acomiadament. Ho dic perquè hi ha molta gent que es pensa que és un acomiadament quan no ho és. Més tenint en compte que en aquest supòsit que t'explico també té dret a una indemnització del treballador, en aquest cas entre 12 dies de salari per any treballat en la majoria de contractes temporals. Aquest seria una mica la definició de l'acomiadament. I en quins casos l'empresa pot realitzar un acomiadament i que sigui acceptat pels jutjats en aquest cas? L'acomiadament la pot fer l'empresa sempre, que a vegades es parla que si és o no lliure l'acomiadament en aquest país, ho és. El que passa que en la majoria de supòsits, si és improcedent, és a dir, si l'acomiadament no es fa seguint el que disposa la llei, a l'empresari li tocarà pagar una indemnització, en la majoria de supòsits. Hi ha uns altres que si l'acomiadament és nul, el que ha de fer és readmetre el treballador. Ho dic perquè hi ha altres països, per exemple, que l'acomiadament, si no es fa conforme a llei, la conseqüència no és que l'empresari paga al treballador i ja està, sinó que la conseqüència és que l'empresari té l'obligació de readmetre de nou el treballador al seu antic lloc de treball. Per tant, no seria un acomiadament lliure, entre cometes. Aquí sí que existeix l'opció per part de l'empresari d'abonar una indemnització en la gran majoria de supòsits si no es fa conforme a llei. Tornant a la pregunta que m'havies fet, sí, l'empresari pot acomiadar sempre, però si ho fa, si vol fer-ho bé, és a dir, si no vol les conseqüències de la il·legalitat d'un acomiadament, l'ha de fer sempre atenent al que disposa la llei del conveni col·lectiu. Aquí sí que s'ha de tindre en compte que podem dividir dos grups d'acomiadament.
l'acomiadament disciplinari, que és aquell acomiadament que es fa perquè, com a conseqüència d'un comportament o d'una acció feta pel treballador, és a dir, és un acomiadament subjectiu, i un altre grup d'acomiadament que seria l'acomiadament objectiu, que és aquell acomiadament que per unes causes legals empara a l'empresari per poder acomiadar, però no ve donat per un comportament o una acció feta per un o diversos treballadors, sinó que són causes objectives, és a dir, que no venen donat pel treballador i molts cops tampoc per l'empresa en alguns casos. I els més sonats, per exemple, d'aquests acomiadaments objectius serien per causes econòmiques, que és que surten molt a la premsa i s'està sentint molt últimament, tècniques organitzatives o de producció. Per exemple, una empresa que tingui pèrdues o una empresa que hagi deixat de facturar un tant per cent substancial respecte a altres exercicis. Doncs en aquests supòsits sí que l'empresa pot acomiadar un treballador o diversos sota aquest pretext, sota que és un motiu o una causa legal establerta. I són objectives, no venen donades per un comportament d'un treballador. I quin és el procediment que ha de seguir l'empresari per fer bé aquest acomiadament i que no hi hagi una lesió molt forta dels drets del treballador i tampoc causin perjudici a l'empresa? Llavors aquí, depenent de quin acomiadament estiguem, dels que hem parlat abans, si és un disciplinari o és un acomiadament objectiu, perquè un empresari faci bé o faci d'acord amb la llei un acomiadament, variarà si és un grup o un altre. Llavors, si estem en el cas d'un acomiadament disciplinari, doncs el mínim que ha de fer l'empresari és una comunicació per escrita, sol ser una carta d'acomiadament, en què s'estableixi tots els elements d'una carta, és a dir, el nom a qui va dirigit, l'adreça a qui va dirigida, si al final és una carta que s'envia a casa del treballador, la data de la carta i la data d'efectes de l'acomiadament. I en aquesta carta és molt important, de cara a l'empresari, que digui el més pormenoritzadament possible, el més detalladament possible, els fets que, d'acord, que segons l'empresari empara aquell acomiadament disciplinari. O sigui, ha de ser, s'han d'escriure bé els fets, s'han d'explicar els motius d'aquell acomiadament disciplinari de forma el més exacta possible i més detallada possible, perquè pot ser un dels punts que després, front d'una reclamació davant del treballador, pot ser un dels punts que al final la balança de la justícia, en aquest cas el jutge, pugui decidir si és un acomiadament improcedent o no. Perquè al final després l'empresari només pot provar allò, o només està en disposició de poder acreditar allò que disposa la carta que ha posat a la carta d'acomiadament. O sigui que si són fets, per exemple, que ha fet el treballador i no s'han posat a la carta d'acomiadament, no se li ha comunicat aquests fets al treballador, després no pot al·legar a l'empresari ni pot acreditar aquells fets a judici. O sigui, diguem-ne que està una mica limitat l'empresari per defensar l'acomiadament el que ha posat a la carta d'acomiadament. Per això és tan important fer una carta ben feta per seguretat jurídica de l'empresari i també per seguretat del treballador, que sàpiga ben bé què és el que ha fet. Aquest seria un dels requisits, la comunicació per escrita. L'altre, notificar-li al treballador. De res serveix fer una carta molt ben feta, una carta on estigui tot ben posat, on sigui pormenoritzada, on s'expliqui els fets exactament, sense cap dubte, i no es notifiqui al treballador, no serveix per res. Llavors, l'empresari ha de notificar aquesta carta al treballador, que ho pot fer a la mateixa empresa, al mateix lloc de treball del treballador, o cridant-lo, o pot fer-lo enviant també per burofax, per exemple, amb certificat de contingut i avís de rebuda, al domicili últim que li consta a l'empresa que tenia aquí treballador. Si, per exemple, no vol enviar-ho a casa seva per burofax i el treballador al lloc de treball no vol signar, que a vegades pots trobar que l'empresari té un treballador que s'hi nega a signar aquella carta d'acomiadament i, per tant, s'hi nega a ser notificat. Llavors, què és el que pot fer l'empresari? Una, ja ho he dit, enviar-ho a casa seva per burofax. L'altra, si vol notificar-ho ja en el lloc de treball, el que pot fer és demanar la compareixença de dos testimonis, que poden ser companys de feina,
i que donin fe per escrit, en la mateixa carta d'acomiadament que se li vol entregar al treballador, que l'empresari li ha facilitat la carta i que el treballador no vol signar la carta a efectes de recibir, d'haver-ho rebut. És una altra possibilitat que té l'empresari perquè es notifiqui la carta d'acomiadament. És important també tenir en compte que la signatura del treballador no significa consentiment del que posa la carta d'acomiadament. Simplement és a efectes que ha rebut aquesta carta i no que es consenteix d'aquesta carta, del que posa la carta sobre el fet de l'acomiadament. Això per l'acomiadament disciplinari. Per l'acomiadament objectiu existeixen un plus de requeriment de formalitat. És a dir, no només s'ha de fer una carta, com hem comentat, que expliqui totes les causes que motiven l'acomiadament. En aquest cas, si és objectiu i és per causes econòmiques, doncs s'hauria d'explicar amb números detallats quina és la minva de disminució d'ingressos de l'empresa o quin és el tant per cent de facturació que ha baixat. Solen ser cartes molt més extenses, les d'acomiadament objectiu, precisament per la complexitat del tema, perquè són temes financers, són temes més d'organització d'empresa i sí que és més difícil, diguem-ne, o és més elaborat fer una carta d'acomiadament objectiu que no un disciplinari. Però el plus que exigeix la llei per la formalitat d'un acomiadament objectiu és la carta, com hem comentat, notificar-hi al treballador, igual que el disciplinari, i el plus que et dic que ha de fer aquest acomiadament objectiu és que s'ha de previsar el treballador en 15 dies. És a dir, si l'empresari vol que el dia 30 el treballador sigui acomiadat, si ja no vagi a treballar, l'ha de notificar la carta el dia 15. I, a més, ha d'abonar el dia 15 una indemnització equivalent a 20 dies d'any treballat amb un màxim de 12 mensualitats. És un altre requisit. S'ha de posar a disposició del treballador al moment de notificació de la carta d'acomiadament objectiu aquesta indemnització. Si no se'l vol deixar 15 dies, l'empresari, que vol dir, mira, que el que vol és em vull acomiadar aquest treballador a efectes d'avui i no vull deixar passar 15 dies, llavors hauria d'abonar aquells 15 dies de preavís com 15 dies de salari. Més o menys has anat desgranant quines són les conseqüències que té l'acomiadament. Vols acotar-les concretament, exactament, si volem dir quines són les conseqüències de l'acomiadament? Si les vols... Sí, home, per suposat, sí. Les conseqüències d'un acomiadament, ja sigui disciplinari o objectiu, qualsevol acomiadament són sempre les mateixes. O l'acomiadament és procedent, que vol dir que s'ha fet d'acord amb la legalitat, tant en la seva forma com en el fons, és a dir, tant en el procediment de l'acomiadament com en el contingut o motiu de l'acomiadament, s'ha fet segons la legalitat, és un acomiadament que es qualifica com a procedent. L'acomiadament també pot ser improcedent en quins casos? Quan una de dos no s'ha fet conforme a la legalitat, és a dir, ens ha faltat notificar al treballador l'acomiadament, no he preavisat en 15 dies i no l'he compensat, no ha abonat els 20 dies d'indemnització en cas d'un acomiadament objectiu. Això pot comportar, al final, que un jutge, si això va a judici, qualifiqui com improcedent l'acomiadament per defecte de forma, però també per defecte de fons, si aquest acomiadament, sigui disciplinari o objectiu, no té una raó de fons que l'empari la llei. Això seria acomiadament improcedent. I ens trobem amb uns supòsits molt especials que són l'acomiadament nul, que són aquests supòsits en el que s'ha acomiadat vulnerant algun dret fonamental o bàsic del treballador. És a dir, ja sigui en el moment de notificar l'acomiadament, ja sigui per forma o per fons. És a dir, acomiadar un treballador, per exemple, per motiu discriminatori, perquè està embarassada, perquè, no sé, per un motiu racial, per un motiu ètnic, per un motiu de pensament ideològic o qualsevol altre que vulneri un dret fonamental de la Constitució espanyola, això seria un acomiadament nul. Quines són les conseqüències d'aquesta qualificació? Al procedent no passa res, per molt que un treballador impugni aquest acomiadament
no anirà més enllà perquè és procedent i si s'ha fet conforme a la legalitat no anirem més enllà. L'improcedència comporta una de dos, elecció a escollir per l'empresari readmetre el treballador amb el seu lloc de treball o abonar-li, en el seu defecte, l'import equivalent a una indemnització per improcedència de l'acomiadament, que serien de 33 dies a partir pels contractes fets a partir del 12 de febrer del 2012 o 45 dies i 33 dies d'indemnització per any treballat si el contracte és anterior a febrer del 2012 es fa, diguem-ne, una proporció. Tota l'antiguitat abans del 12 de febrer de 2012 a 45 dies i des del 12 de febrer de 2012 fins a la data d'efectes a 33 dies. És un dels canvis que hi ha hagut amb la reforma del 2012. Molt bé, ara ja hem vist les obligacions que té l'empresari o com ha d'actuar l'empresari un cop vol acomiadar un treballador, però què ha de fer el treballador quan li comuniquen que ha sigut acomiadat, ha rebut aquesta carta d'acomiadament? Què pot fer per intentar defensar els seus drets o quina és la seva actuació? Llavors, el treballador que pot fer és, un cop rebi i sigui notificat l'acomiadament, té 20 dies hàbils per poder reclamar contra aquest acomiadament, que se'n diu impugnar l'acomiadament. 20 dies hàbils, perquè la gent ho sàpiga, són 20 dies hàbils processals, és a dir, computen els dies de dilluns a divendres i que no siguin festius. Per tant, no compta dissabtes, ni diumenges, ni dies festius. Llavors el treballador el que pot fer, si vol impugnar l'acomiadament, és, dintre d'aquest plaç de 20 dies, primer interposar una demanda de conciliació administrativa que se'n diu, demanda o papeleta, que té com a finalitat un acte de conciliació administrativa davant d'un òrgan administratiu, en aquest cas a Catalunya, depenent del Departament d'Empresa i Ocupació, que davant d'un lletrat conciliador el que s'intenta és que les parts arribin a un acord. Aquest acte és preceptiu, si no es pot posar una demanda judicial si no es passa abans per aquest acte de conciliació. Si s'arriba a un acord davant d'aquest lletrat conciliador, es redacta un acte que l'assigna el mateix lletrat conciliador, que té força pública, document públic, i on es redacta els elements d'aquell acord. Perquè es fem una idea, aquell acte de conciliació és com una sentència, és a dir, s'ha de complir, si no es compleix és com incomplir una sentència, se'n va directament al tema a execució judicial. Si no hi ha cap acord, el que s'ha de fer és després aportar aquest acte de conciliació al jutjat que toqui, perquè s'ha posat ja la demanda judicial, i llavors tocarà una de dos, o conciliar, en aquest cas, davant del secretari judicial en sede judicial, aquest acomiadament, i si no es concilia, directament cap a judici. És a dir, el treballador, un cop impugna la carta d'acomiadament, té dues possibilitats per poder arribar a un acord amb l'empresa. I si no, directament a judici, al final decideix un jutge. I en què consisteix exactament el procediment judicial? El procediment judicial consta bàsicament, com hem comentat abans, que l'empresa només pot defensar aquella carta d'acomiadament, el que posa en la carta d'acomiadament és el que ha d'acreditar, el que no posa la carta d'acomiadament l'empresa no podrà acreditar-ho, i el treballador, el procediment el que ha de fer és destruir aquella carta d'acomiadament, és a dir, primer atacar la forma, si és que falta la forma, i segons el fons, és a dir, que no és cert que aquells fets són veritat. Però l'acomiadament, aquest procediment és especial, en el sentit que la càrrega de la prova, qui ha de provar que aquell acomiadament, que aquells fets de l'acomiadament són com són, és l'empresa, no és el treballador. És a dir, que l'esforç probatori sobre l'acomiadament recau, en aquest cas, sobre l'empresari. I l'empresari pot acomiadar un treballador sempre i en tot cas? O sigui, abans has comentat que l'acomiadament era lliure, però sí que em consta que hi ha alguns casos en què l'empresari no pot decidir sempre acomiadar. Ens pots explicar una miqueta? Exacte, això una mica, com hem parlat de les conseqüències de l'acomiadament, és una mica la continuació del que dèiem. És a dir, sí que pot l'empresa acomiadar sempre que vulgui el treballador, però si és improcedent hauria de pagar. Només en els supòsits de nul·litat sí que l'empresa aquí no té un acomiadament lliure, sí que està d'alguna forma
que se'n diu maniatada. No? O sigui, aquí l'empresari, en aquests supòsits, no pot escollir entre o readmeto al treballador o li pago una indemnització per improcedència. En casos de nul·litat, l'empresari està obligat a readmetre el treballador en les seves antigues condicions i en el seu antic lloc de treball. I a més, hauria de pagar els salaris de tràmit, que se'n diu, que són el salari que li corresponia al treballador mensual des de la data d'efectes de l'acomiadament fins a l'acta de sentència, quan aquesta ja es ferma. Aquí passaran uns mesos en què el treballador té dret a cobrar, com si hagués estat treballant a l'empresa, aquelles mensualitats. I tindrà dret el treballador també, com he comentat, al seu antic lloc de treball. Per tant, aquí sí que l'acomiadament no és tan lliure, però són supòsits molt especials, com he comentat. Són supòsits en què s'ha vulnerat en el seu acomiadament, tant per la forma com pel contingut, algun dret fonamental o bàsic del treballador. I per l'empresa, si no fa l'acomiadament conforme a la llei, a part del que seria l'anul·lació d'aquell acomiadament, té alguna conseqüència més el fet de no fer l'acomiadament conforme a la llei per l'empresa? El que podria passar a l'empresa és que les conseqüències de l'acomiadament que no es fa conforme a llei, o sigui la improcedència de nul·litat que hem comentat, però també en el cas de nul·litat podria arribar a abonar a l'empresa una indemnització complementària per danys morals, en aquests casos en els que s'ha vulnerat algun dret fonamental, que solen ser imports substancials, és a dir, perquè es pren com a referència, hi ha diversos, la jurisprudència varia, pots utilitzar diferents baremos, però un d'ells és el que s'utilitzen l'ALISOS, que és el mateix baremo que utilitza la Inspecció de Treball per sancionar. O sigui, es podria arribar inclús l'empresa a pagar no només salaris de tràmit, en cas de nul·litat, no només salaris de tràmit i readmetre el treballador, sinó a la vegada també podria arribar a sancionar, condenar el jutge a que l'empresa abonés al treballador aquesta indemnització complementària per danys morals. Molt bé, i ja per acabar, si ens pots explicar alguna cosa que t'hagis trobat o que consideris que és curiosa d'explicar i que els espectadors puguin saber. Sí, per exemple, uns casos que han arribat al despatx i que ara es veu que passen bastant sovint són casos relacionats amb les redes socials, és a dir, casos curiosos com que un treballador penja en una famosa red social que està fent una mica cachondeo en el seu lloc de treball, i això surt a la red social i d'alguna forma arriba a mans de l'empresari i se n'entera. Hem trobat casos en què l'empresari acomiada el treballador perquè ha penjat alguna foto o algun comentari referent a la feina i hi ha jutges que han donat com un acomiadament procedent. O sigui que, ojo amb el que pengem sent treballadors en referència a la feina, que això de moment els tribunals estan veient que sí que és motiu per poder acomiadar. O sigui que amb això sí que podrien els espectadors que treballessin que vagin amb cuidado amb això. Molt bé, i per acabar, vols afegir alguna cosa més? Bueno, de moment jo crec que estem a disposició dels espectadors per si tenen alguna consulta, però bàsicament jo crec que ja hem començat, ja hem parlat de l'acomiadament, crec, els punts més bàsics. Molt bé, doncs fins aquí el programa d'avui i esperem que hagi sigut d'utilitat, us esperem en pròxims programes. Necessites un advocat i no saps on trobar-lo? Atlegem Abogados és un despatx situat a Esplugues de Llobregat, especialitzat en dret laboral, dret de família, dret de consum i assessorament fiscal i legal d'empreses. La satisfacció del client és la nostra raó de ser.